La pluja que va caure dissabte a la tarda va aigualir la Fira de Nadal de Callús i, com és habitual, es va celebrar a la plaça de l'Església ben engalanada per l'ocasió. Una desena de parades amb tot tipus d'objectes per regalar aquestes festes van formar part d'aquesta mostra. Moltes parades amb diferents tipus de joies. Així hi havia molts braçalets i collarets, però també molts objectes per decorar les llars aquestes festes de Nadal. També bufs per aturar el fred d'aquests dies d'hivern o sabons. També una parada amb tot tipus d'embotits i formatges i un estant on es podien comprar els fanalets que els més menuts de la casa portaran durant la nit de Reis per les cavalcades. A banda d'aquestes parades, també es van programar diferents activitats, bàsicament dirigides als infants, i que es van haver de fer sota aixopluc.